i entenem que aquest diputat més els hi fa que primer hem d'aprovar aquesta taula de diàleg, però a partir d'aquí jo penso que hem de tornar on érem a l'1 d'octubre i continuar i acabar la feina que vam deixar per acabar. Em dic Eloi Bergós i Ferràs, de 43 anys, pare de la Martina i la Cèlia, d'11 i 7 anys, i casat amb l'Ester. Som de Penelles, on des del 2007 tinc l'honor de ser-ne l'alcalde. Vaig estudiar Relacions Laborals i un màster de món local i d'aptitud pedagògica i també un postgrau en immigració. En aquests moments tinc excedència del Consell Comarcal perquè actualment tinc l'honor de ser diputat provincial. El treballar pel bé comú, la política, per mi és un valor important. M'agrada i penso que és vocacional. Fer un pas més era involucrar-nos amb la vida de partit al final per treballar pels nostres pobles, pel nostre territori, i quin honor més gran que poder coordinar o presidir a les Terres de Lleida aquest espai polític. Bé, l'1 d'octubre vam fer un pas molt important que no vam acabar, i en som conscients. El lideratge del president Puigdemont, però tots els lideratges que han anat sortint dintre de Junts a partir d'aquell 2017, a mi em donen la seguretat de que Junts per Catalunya lluita de manera incansable per arribar a la independència del nostre país. És cert que al final som diversos partits els que portem d'alguna manera la iniciativa de la independència als nostres programes electorals i a l'ADN dels nostres partits, però jo sí que la sensació que tinc i la confiança que tinc és que des de Junts lluitarem fins a poder arribar a la independència. Quin dia serà la independència? Quan serà? Quan arribarà? Jo crec que quan siguem prou valents per continuar aquell embat democràtic que vam començar l'1 d'octubre i puguem arribar fins al final. Junts, portant el programa electoral del 14 de febrer, sabem que ara queden 2 anys de taula de diàleg perquè així el partit que va treure un diputat més al Parlament així ho volia, i tot i ser gairebé un empat tècnic, ells van passar davant i entenem que aquest diputat més els hi fa que primer hem d'aprovar aquesta taula de diàleg, però a partir d'aquí jo penso que hem de tornar on érem a l'1 d'octubre i continuar i acabar la feina que vam deixar per acabar. Des de Junts per Catalunya som molt conscients que amb Esquerra i la CUP i Junts només tots podrem aconseguir la finalitat o la fita més important dels últims temps, que és aconseguir la plena sobirania del nostre poble. Jo crec que Junts té una cosa que és molt important, que és la transversalitat. Què vol dir transversalitat? Vol dir que dintre de l'òrbita de Junts per Catalunya, una cosa que a vegades fa difícil de conviure és el valor més ric i més positiu que tenim. Tenim des dels liberals a la socialdemocràcia, tenim des del centre-dreta al centre-esquerra. Això què fa? Això penso que, i dic que és important, perquè al final el que fa és que Junts sempre pot estar al costat del poble. No està mirant només una ideologia que té com a partit i ha de seguir només aquella ideologia. No, Junts el que ha de fer és estar al costat del poble. No podem estar ni al costat dels empresaris ni al costat dels treballadors, no. Un ajuntament ha d'estar al costat de tot el poble. Doncs un partit ha d'estar al costat de tothom. I aquesta transversalitat de Junts penso que és el valor més important que ens diferencia de tots. Que en molts moments podem estar al costat de l'empresa, de l'empresari, podem estar al costat dels treballadors, però en definitiva podem estar al costat de la gent. Jo penso que la vegueria de Lleida té un repte que és molt important i un repte que jo m'atreveixo a dir que ja fem tard, que és el repte que ens estem despoblant com a territori. La vegueria de Lleida, des de tota la plana de Lleida, hi ha tot un seguit de comarques, menys potser la capital, però la capital al final ha de ser tractor d'aquestes altres comarques. El gran repte que tenim és repoblar aquest territori. Cada dia a marxes forçades s'està despoblant i nosaltres el que hem de fer des de Junts és lluitar per això. I aquest repte com se soluciona? Lògicament no té solució fàcil, si no ja s'estaria produint, però entenem que és tenir tots els serveis, i això des de Junts estan a govern i podem fer molt perquè hi hagi tots els serveis al territori, lluitar perquè hi hagi treball al territori, això també estan a govern. Penso que és important que des de Junts treballem perquè hi hagi treball al territori, que hi hagi habitatge
als nostres pobles. També des de Junts tenim el Departament de Territori, per tant hem de lluitar amb aquella llei del territori, amb la llei d'urbanisme, però la més important, que la gent s'estimi el territori. I això és des de les alcaldies, des de tots els ajuntaments, des de les institucions més properes als ciutadans, on hem de treballar per fer uns pobles prou agradables per viure i que la gent, els joves, estimin aquells pobles com a lloc per voler viure. La fem amb força el que ja som, junts a tot el territori, els alcaldes que ja tenim, però anem a tots els pobles i poblets del nostre territori, i no cal dir ciutats i capitals de comarca, a fer unes llistes potents, unes llistes per treballar, per fer de les terres de Lleida, però per fer de Catalunya aquell país que volem independent els propers anys.